La terra del foc. Som de traca. En la terra del foc sempre fa olor de pólvora i les nits s'il·luminen amb la llum i els colors dels castells de focs. Qualsevol celebració és bona excusa per tirar una traca. Te'n vens a conèixer més sobre esta terra de fum, flames i aventures? La mestra pirotècnica. Morter, peça destinada al llançament de focs d'artifici. Canterella, peça de ferro plena de pólvora negra que origina un tro molt fort. Pólvora negra, sofre i carbó, generalment en gra. Colpejador, tro fort al final de la traca. Dedicada al sector tota la vida, una professió que ha passat de generació en generació. L'encarregada del castell i la mascleta, entre altres. El CRE reconegut com a expert. Tro de bac, receptacle de paper ple de pólvora que rebenta quan el reballen. Coet, artifici que disposa de propulsió. Roda, estructura circular amb bengales. Espigues, estructura punteguda amb bengales. Fester, que per la seva experiència ha estat acreditat com a expert en pirotècnia. El podràs trobar al despertar, a l'acordar, a passejar o el correfoc. Un fester dels autèntics, no se'n perd una. Podem estar tranquil·les i tranquils. La terra del foc està en bones mans. En unes mans que fan màgia convertint la nit en dia. Som comboi, som foc, som festa. Som de traca i mocador.